El projecte Bicis Actives vol donar una segona vida a les bicicletes, ja sigui perquè estan en desús o per abandonament. A més de potenciar la mobilitat sostenible, s'aposta per donar suport a persones en situació de vulnerabilitat que necessitin un mitjà de transport. Amb aquesta estructura hem aconseguit un local i unes persones que ho gestionin i unes persones que ens recuperaran les bicicletes i ens les arreglaran. De tal manera que podrem fer un cicle tancat, que vol dir que tindrem bicicletes arreglades i persones que ho gestionin. I paral·lelament a això, tindrem el CAS que ens ajudarà a fer el triatge, a mirar qui pot accedir a aquestes sessions. L'Ajuntament d'Olot, l'Edat L'Encant i l'Aula Format són els organitzadors del projecte que aquest dimecres 6 de juliol va realitzar el seu primer taller al Firal d'Olot. Veïns, veïnes i voluntaris van assistir-hi aplegant una vintena de persones que van aprofitar tant per arreglar la seva bicicleta prenent així per futures avaries com per recuperar-ne pels col·lectius necessitats. Un total de 15 bicicletes van ser aprofitades i posades a punt per fer-les pedalar. Jo decidí venir perquè volia saber una mica com s'arregla una bici i de tot. També com inflar les rodes, una mica aprendre sobre la bici. Se'm va treure un fre perquè em vaig xocar amb la meva germana. Vaig amb bici amb la meva família i m'agrada molt. Si se'm para la bici, així ho puc saber com arreglar-ho. Encara resten 5 tallers més per fer, que es realitzaran en espais públics i estaran oberts a tota la ciutadania. Per poder optar a la cessió d'una bicicleta, cal que els sol·licitants estiguin avalats pel CASC o alguna altra entitat social, integrades al programa Bicis Actives.